Mira, encara no, perquè jo me vull fixar bé com ho fan i em vull aprendre. Mira, el primer que hem de saber per saber com per tirar en barc Sí. és saber quin tipus d'arc hi ha. I per això tinc aquí en Alfonso, que m'ho explicarà. Hola, Alfonso, què tal? Hola, buenas tardes. Me pots explicar quins tipus d'arc tenim? Per Por exemple, quin supuesto. tenim un? Vinga. Mire, este es el arco más antiguo de los que se fabrican, que es un arco, un longbow, un arco tradicional. La particularidad es que este arco se tiene que usar con flechas de madera para competir. I a més, me comentaves abans que és un arc que és de l'edat mitjana, eh? Uau! O sigui, tu ja estàs practicant per la fira medieval. La evolución fue el siguiente arco, que es un arco recurvado tradicional, que las flechas tienen las plumas naturales y se apoya sobre una piel para, digamos, no tener ningún tipo de ayuda a la hora de tirar. Aquest ja és un arc un poc més evolucionat. Clar. I després encara anem a un que evoluciona més, no? Poc més sofisticat. Que todo el mundo conoce como arco olímpico. Este arco es un arco olímpico que tiene ya las ayudas necesarias para poder tirar con mucha precisión y es el que se usa en las olimpiadas para tirar hasta 70 metros de distancia, que es lo que tiene esta pista. 70 metros jo ho trobo que és molt enfora. Jo no sé si... Jo també ho trobo. Jo no sé si jo en sabria, eh? Amem, Alfonso, ¿s'ha de tenir certa edat o certa condició física no, per fer això? No, para no? tirar con arco lo único que se tiene que Punteria. Tener son ganas de aprender un deporte muy relajante. Y puntería, me diuen. No, puntería no, que va. Ho lo que necesitan es solamente practicarlo y seguir las instrucciones Marcel. Del monitor y lo demás es muy fácil. No tiene edad, desde 6, 7 años hasta... Imagina't, a partir de 6 anys. Aquí tenim una nina que és ben joveneta. Hola, com estàs? Bé. Sé que ella és campiona. Quin tipus de campiona vas guanyar tu? De Mallorca i de Balears. O sigui, tenim aquí a la campiona de Balears de tir amb arc. Una campiona. Has vist això? Si és Fantàstic. Que a més aquí tenim tota una campiona. Però em veure com tires... No, no tens fletxes ara, vaja, ara no té fletxes. Mira, però te'n deixaran una. Vols fer una demostració? Has vist? Senyores i senyors, mos farà una demostració, jo t'he dit, que abans de jo posar-me mans a la feina, a tirar, vull veure com a ho veure, fan per millors. A veure com sí, ho fan. Sí, sí, veure com ho fan. Mira això. Concentració, respira i tira. Què t'apareix, eh? Jo? Això? No me diguis que no és una passada. Mercè? Jo m'he al·lucinat. Ara